El desastre natural de la Dana de setembre de 2019 i la pandèmia de la Covid-19 són els esdeveniments tràgics de l'últim any que han deixat una forta petjada a la ciutat i que encara tenen repercussió. A ver, Emilio, ¿me recibes? Per aquest motiu, l'Ajuntament d'Ontinyent ha volgut reconèixer el treball fet per les heroïnes i els herois de la lluita contra aquestes tragèdies amb els Premis 9 d'octubre, amb el suport unànime de tots els grups municipals. Es tracta dels professionals sanitaris, policia local, policia nacional, guàrdia civil, bombers, el Departament Municipal de Serveis Socials, el Departament d'Obres i Serveis Municipals, així com a les entitats voluntàries i en concret Protecció Civil, Creu Roja i Càritas. Homenatjar aquestes persones és una manera d'expressar l'agraïment a aquests col·lectius perquè han ajudat a fer front a dues situacions de gravetat en la capital de la Vall d'Albaida. Des del consistori destaquen aquells professionals que es reconeixien amb aplaudiments des dels balcons durant el confinament, principalment els sanitaris, també les forces de seguretat que van garantir la seguretat ciutadana en temps difícils, així com les entitats ciutadanes de voluntariat. El personal de la casa també va jugar i juga un paper fonamental en la gestió de les dues crisis, com el Departament de Serveis Socials, que va estar a peu de carrer dia a dia atenent la ciutadania tant en la Dana com en els temps de pandèmia. Així cal destacar també la tasca del Departament d'Obres i Serveis Municipals, Neteja o Parcs i Jardins, que van fer un gran treball per pal·liar els efectes de la Dana i en la neteja i desinfecció de la Covid-19. No estan tots els que són, però s'han prioritzat els treballs de les persones que formen part de l'acció de serveis públics essencials. A iniciativa de l'Ajuntament d'Ontinyent, en representació de tota la ciutadania, quedarà palès l'agraïment de tota una població.